D'ençà que l'any 1978 va obrir les seves portes, l'Escola de Belles Arts de Sant Joan les Fonts s'ha convertit en un referent cultural i artístic al municipi. Avui ens acompanya l'Anna Escarpenter. Què tal, com estàs? Perquè heu obert les inscripcions als cursos que s'hi fan. El primer que podem trobar és que feu cursos monogràfics i pessics. Explica'ns la diferència. Els cursos s'entenen com d'una durada llarga, d'octubre a juny. Els monogràfics són aquests tallers o cursos que tenen menys durada, pot ser d'un mes, poden ser de 3 mesos. Llavors els pessics creatius són dies puntuals. Aquesta seria la diferència. Què ha de fer la gent per inscriure's? Ara explicarem quins cursos hi ha, però quins passos ha de seguir la gent per poder-se inscriure? Pot trucar o venir a l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts o bé mirar la web de l'escola municipal i hi ha un apartat que diu inscripcions i matrícula i normativa i llavors allà trobarà tot. Hi ha un formulari, s'inscriu, llavors es procedirà a tot el... Per tant, és un procés fàcil, eh? Sí, sí, sí. Han començat les inscripcions ara. Quan comencen la majoria de cursos monogràfics i pessics? Els cursos començaran tots a l'octubre. Sí, perquè deixem aquest impàs de que comencen la... Bueno, després de festes d'altura, sí. 11 de setembre... Que és com no? Que la Garrotxa s'atura, eh? Sí. Ens planifiquem... Comencem aquest nou ritme i a partir de l'octubre, quan ja sembla que tot està una mica assentat, doncs comencem... I comencem de debò la rutina de l'hivern. Anem a repassar els cursos que oferteu aquest any, perquè realment n'hi ha de molt interessants, eh? Hi ha el taller de cistelleria creativa. És un taller que ja fa anys que es fa, l'imparteix en Dani Iglesias, que és de Cal Cabasset, que estan a Tortellà. Bueno, de fet, en Dani treballa a França, a Andorra. És interessant perquè no només és la tècnica, la manufactura del que són els nusos que pugui tenir l'art de la cistelleria, sinó que també estudien quines fibres, on neixen aquestes fibres, com del procés de pelada, per tenir la matèria primera per després poder fer. S'ha de tenir uns coneixements previs o qualsevol que en tingui ganes s'hi pot apuntar? No, hi pots anar tranquil·lament, sense haver-ne fet mai, que us ho explicaran. Aquest molt seria de tot l'any, diguéssim, o de monogràfic? Aquest és tot l'any. Tot l'any i té molt d'èxit. Teixim Poble també tenim. El Teixim Poble és un projecte social i es tracta dels divendres cada 15 dies, una hora al migdia, anar a fer mitjó ganxet, però té aquesta vessant artística, però sobretot és la vessant social de fer poble, de teixir poble. Mentre vas fent mitjó ganxet vas parlant, eh? El tema dels còmics per joves, que és una cosa que amb ells els atrapa molt, eh? Sí, perquè és una manera d'expressar-se d'aquesta manera, d'aquesta novel·la gràfica, no? Que pot ser el còmic, aquesta novel·la dibuixada, i crear històries i poder-se expressar amb la tècnica del dibuix, la pintura. Quan diem joves, quina franja seria? És el final d'escola i institut. Els contes il·lustrats, aquest també és molt interessant, eh? Ho imparteix la mateixa professora, que Còmics per joves. És una noia que és il·lustradora, és la Roger Cussó, i és il·lustradora de contes infantils i juvenils. Té molt de recorregut fet per club jove que és. I aquest curs està adreçat més a adults. És conèixer, clar, és com anar a comprar al súper, que hi ha coses amagades que fa que compris més, doncs amb l'il·lustració passa el mateix. I aquí, a part de tu poder-te expressar tècnicament amb el dibuix o amb la plàstica, no? També hi haurà aquesta matèria.
Permacultura, art... Ho estic dient amb ordre? Art i naturalesa. Que sí, jo t'explico com vagis dient. No necessito cap ordre. Permacultura, art i naturalesa aplicada als espais urbans. Sí, és molt interessant. És una tècnica que abraça diferents disciplines, no? O sigui, hi ha la part del disseny i sobretot la part de natura. No s'entén una cosa sense l'altra. Per exemple, tu fas un banc pel poble, però aquest banc també té una paperera i té un test. En aquest test hi pots plantar plantes comestibles, pots plantar espècies que hi facin que hi vagin els insectes i així afavoreixes la biodiversitat. És anar creant això, disseny i naturalesa. Traç expressiu i cal·ligràfic, el traç de l'aigua. Aquest és un monogràfic, durarà 4 sessions, es farà el mes de novembre, i és expressió a través de l'aigua. També ho relaciona molt, és un projecte, és un monogràfic de 4 sessions, però és un projecte pensat només en Sant Joan, perquè s'anirà a fer una petita sortida de la natura que hi ha per poder portar-ho després a lo que és l'expressió gràfica o cal·ligràfica, en aquest sentit. I tracta l'aigua i la pintura, tinta xina, diferents tècniques, i és il·lustrar un llibre en blanc a partir d'aquí, d'aquests objectes de l'aigua i la natura i aquests pinzells, doncs vas fent. M'imagino que et guien una mica, no? Perquè, esclar, trobar-te allà el paper en blanc... Ai, ai! Això dura 4 sessions, de quina durada és cada sessió? No ho recordo gaire bé, no sé si d'una i mitja o de 2 hores. Em sap greu. A la web de l'EMBA sí que està tot detallat, igual que els preus, i quins dies, a quines hores, tot això ho trobareu allà. Ara que dius dels preus, aquest del Teixint Poble, que té aquesta vessant més social, em penso que era gratuït aquest, eh? Sí. Sí, sí. Tenim les creacions en Fimo, ho dic bé? El Fimo és aquesta pastelina que et permet fer moltes coses, i hem apostat per un taller per mainada i jovent, no? Que puguis fer joies, clauers, ninots d'aquests de pel·lícules o de play, no? que els nens, en aquest cas, i nenes, els agrada molt. I serà un taller, això, és com una escultura, no? Amb Fimo. Aquest està més pensat, entenc, per joves i mainada, eh? Sí. Més que per adults. Patchwork i costura creativa. És el patchwork de tota la vida, que fa anys es va posar de moda, va haver-hi com una reinvenció, no?, d'aquesta costura. I és un taller que es fa cada any. Que funciona. Que funciona i a crear. Escriptura creativa per mainada. Aquest també és un monogràfic, però com diu el títol, està pensat per la mainada. Es fan molts de tallers d'escriptura per adults, i en aquest cas ho farà la Neus Verdaguer, que ja ha fet algun conte, ha fet un parell de contes a Sant Joan, i és mestra de l'Escola Castanyer, coneix la mainada, no? És santjoanenca, ella. És santjoanenca, i també escriptora. Llavors va proposar fer aquest taller i va ser perfecte, no? En tenim una altra molt interessant i molt curiosa, eh? Pintura medieval. Sí, pintura medieval s'impartirà per l'Eulàlia Soler. L'Eulàlia Soler, restauradora, ha treballat molts anys al servei de mobles de la Generalitat, i pels museus d'Olot, per exemple, ha treballat també. Pintura medieval serà un monogràfic de 3 mesos, però en aquests 3 mesos podràs fer una taula, tastar el que és la pintura romànica i la pintura gòtica. Clar, com feien els frescos, no? Estaven en una paret, hi havia un mur amb pedres, amb calç, s'havia preparat la pintura, tot això es farà
Els farà la base, exacte, i treballaràs amb els pigments. Això l'Eulàlia donarà les ordres perquè... I llavors hi ha la pintura gòtica, que bueno, a part de l'aplicació del pa d'or, també prepararàs la base és més de fusta, no? Normalment la pintura gòtica. Però bueno, fareu, per exemple, la pintura del Tremp d'Ou, que s'ha parlat tota la vida, doncs la fareu. I aquest és un monogràfic, dius? Sí. I, per exemple, si veiéssiu que funciona, el podríeu... I tant. El podríeu allargar, eh? O sigui, clar, fer... El que es vol des de l'escola és que a vegades no tens temps per apuntar-te tot un curs i potocar cada dilluns o cada dimarts o el dia que sigui, sinó que dius, mira, aquest dura 3 mesos, aquest dura 1 mes, que tinguis aquesta oferta i que ara no et va bé, però el mes que ve sí, doncs mira, pots fer alguna cosa. No has de dir que no pots fer res, perquè sempre vas atabalat, no? Atabalada. Ceràmica dijous, ho dic bé? Sí, saps què passa? Que ceràmica hi ha 3 grups. Ah, val. Hi ha ceràmica el dimarts al matí, el dimarts a la tarda i el dijous. Llavors ja posem aquesta mena de títols per organitzar i no haver de preguntar quin dia vols anar-hi, no? Ceràmica fa molts anys que l'escola ofereix aquest curs. És un curs que... Bueno, de fet, tots els cursos, l'escola té molt bon rotllo, la gent s'ho passa molt bé i entre tots els cursos es fa molta pinya. Ceràmica també passa i es treballa per projectes personals. Si tu vols fer un plat, faràs un plat, però ho faràs tot, el modelaràs, és molt relaxant, prepararàs diuen, no? la pintura... Tothom ho diu. Jo no n'he fet mai, però tothom ho diu. Ens haurem d'apuntar. Que és com una meditació, venen allà, s'obliden de tot. Bueno, això és molt manual, eh? És molt això, anar-li donant la forma... Però llavors hi ha els colors, no? Que tu apliques un color, però quan l'enfornes, se'n torna un altre. Hi ha aquesta màgia també que has pensat una cosa. Jo volia que fos blau i ha sortit verd. Ceràmica els dimarts a la tarda, vale? Teníem la del dijous, la del dimarts a la tarda. Taller de vidre. Taller de vidre, també fa anys que l'escola l'ofereix i és un taller molt maco, penso. Bueno, tots anem... De fet, tots els tallers són macos. Si tinguéssim temps els faríem tots. És una noia, l'Ingrid Soler, que va estudiar restauració de vitralls i, clar, es treballa des del tall del vidre. Fas un projecte, si vols fer una làmpara, tu te dissenyaràs la teva làmpara i et tallaràs el vidre de colors, el que vulguis, l'emplomaràs, bueno, construiràs tu tot el procés, la làmpara. Encara té més mèrit quan t'emportes la làmpara, clar, a casa. Clar, clar. Taller de restauració de mobles, home, aquest també és un clàssic, eh? Sí. I molt útil. Sí, l'impartirà la mateixa noia, l'Eulàlia Soler, que és la noia que farà pintura medieval. Sí. Ah, vale, és restauradora. Es diu Ingrid. Ingrid Soler, m'has dit, eh? És del taller de vidre. Sí. I l'altra es diu Eulàlia Soler. Sí, i s'escriuen diferent. Una amb R, l'altra amb accent. No són pas parentes. Art i expressió connecta amb l'artista que portes a dins. Aquest taller l'impartirà la Núria Gossinyer, que bueno, ja és prou reconeguda aquí a la Garrotxa per les seves obres. I la Núria s'ha anat especialitzant més en aquesta part interna de la pintura, d'expressar les emocions, i és un taller pensat per això. Com molt terapèutic, eh? Sí. Busquem la creativitat amb l'art. És un curs que ja oferíem des de fa temps. Aquest sí que està adreçat només a mainada i es tracta de això, experimentar diferents tècniques. I la ceràmica, el dimarts al matí. En tenim el dimarts a la tarda, el dimarts al matí i el dijous. Parlem dels professors. Ara els anaves enumerant. Normalment repeteixen o cada any, depenent de la matèria, els aneu canviant? No, com ho feu, això? A veure, primer de tot,
Els cursos es posen en marxa quan hi ha 7 persones inscrites. Sí. A partir d'aquí, les places continuen obertes fins que cada curs té un topall de màxim de persones perquè el curs funcioni. No podem fer un curs amb molta gent perquè llavors el professorat no pot estar per tu. Amb això, te volia dir que quan un curs comença, les inscripcions sempre estan obertes, fins que... Ara has perdut el fil, eh? Sí, perquè fins que s'acaba. Et preguntava el tema del professorat, perquè esclar, jo entenc que... Si continua, no. No, no, exacte, si repetiu, suposo que és el professor el que imparteix aquell taller i ho feu així, no ho feu al revés, no? No dieu, vull aquest taller, busquem un professor, sinó que ja és el... Va com va, Mònica, perquè a vegades hi ha una demanda i llavors tu busques aquesta demanda. Hi ha algú que et diu, no feu cursos d'això? I llavors busques. Per altra banda, hi ha els cursos que ja funcionen i ja saps que funcionen i que agraden i que la gent els vol repetir i que continuen estant en oferta. I llavors hi ha altres propostes que t'ofereixen i dius, ostres, això seria molt interessant perquè... Què busquem? Doncs que els cursos no es facin competència entre ells mateixos. I que hi hagi una oferta variada. Clar, el que és les belles arts enteses com tota la vida, que és pintura, escultura, que escultura ho vam estar intentant i no acaba de sortir, no hi ha públic que ens demana escultura, és una llàstima. Perquè fa respecte, no? Perquè et sembla que no ho sabràs. No sé per què és, perquè clar, si truquessin podríem preguntar i per què no et vols apuntar. No podem saber. Però, i clar, aquest curs ho hem intentat i al final és que et sap greu, no? Perquè és demanar-li al professorat que faci una proposta. I, bueno, però tenim la llista d'espera a punt per si hi hagués més demanda de poder oferir. Amb això et deia que és una oferta formativa que s'escapa de les belles arts tradicionals, però també ens anem reinventant cada dia, o sigui que hem de buscar on hi hagi demanda. Hi ha bonificacions també, qui vulgui pot entrar a la pàgina web i allà expliqueu possibles descomptes, bonificacions que es poden tenir. Sí, és una bonificació només de matrícula. Hi ha diverses opcions o propostes, no? I cadascú pot mirar a veure si s'ajusta a la seva realitat. I tampoc són acumulables. Sap greu, però el professorat fa la feina. Anna, gràcies per passar per la finestra. Feu coses molt interessants. Sempre que vulguis ens ho podeu venir a explicar. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Fem una pausa i tornem tot seguit parlant de més coses. Fins ara mateix.